Ara que ja ha passat la festa major d'estiu, la CUP Gent de Gramenet volem fer algunes reflexions. La festa major és un moment de sortir als carrers, de compartir, de gaudir i també d'implicar-se. En aquest sentit, doncs, els darrers anys, la festa major d'estiu ha patit un procés de mercantilització. Els darrers anys, l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet ha impulsat el finançament de la festa major a través d'un patrocini, normalment a través de grans empreses cerveceres, de les marques de cervesa. En aquest sentit, el procés de mercantilització ha afectat també a les entitats del teixit associatiu de la ciutat i al teixit comercial. Per què? Doncs que, per exemple, aquestes entitats que volen fer activitats o fer una barra doncs estan lligats a les condicions que posen aquestes grans marques cerveceres. La Fira d'Entitats de Festa Major ha tingut dues etapes. La primera etapa la va fer morir, la va matar Manuela de Madre. I ara, la segona etapa, després d'haver-se tornat a recuperar, l'ha matat el darrer govern, la darrera època de Núria Parlon, amb dos governs del Partit Socialista de Catalunya. Ara, com deia, la Fira d'Entitats l'han matat, l'han fet gairebé desaparèixer a ridícul, amb només tres entitats que han acabat participant. Però no hem de parlar només de la Fira d'Entitats. El problema no és que hagi desaparegut en si, sinó el model de participació que es dona. La Fira d'Entitats, a més, servia perquè les entitats que participaven doncs, tinguessin una via de finançament de les activitats que desenvolupen durant tot l'any. Això, lligat al procés de mercantilització, doncs, també fa que les entitats siguin cada vegada més sufragades. Però no és una qüestió només de la Fira ni de la Festa Major. És, durant tot l'any, que amb els sobrecostos i augment dels costos de la vida i dels serveis i productes, els pressupostos de les entitats cada vegada i el suport de la institució és cada vegada menor. Però tenim alternativa. Hi ha espais de creació com el Sintonitza o espais de participació com són les colles i els esdeveniments de cultura popular i tradicional catalana. I també tenim la Festa Major Alternativa, que després de la seva 22a edició s'ha reforçat l'aposta per l'autogestió i la participació popular en els esdeveniments socials i populars. Hem de superar un model de festa que és bo d'espectadors i passar a la implicació i la participació. Que l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet aporti tots els recursos necessaris a tota aquella entitat que vol fer una activitat en el marc de la Festa Major i també fer una festa diversa adequada a la realitat social de la nostra ciutat i que tingui com a eix vertebrador la cultura i la llengua catalana.